Hola, soc Rocío, la mamà de Gerard, i farem una recepta molt divertida. Li diem cara de meló i serà un còctel molt especial. Els ingredients seran un meló, un plàtan, una llimona, una taronja i maduixes. I només necessitem estris per tallar les fruites i escuradents. Després de la presentació de les fruites, us explicaré com les hem tallat. El primer, al meló, li hem fet un tall al cul perquè quedi pla i s'aguanti bé. Hem tret la tapa i l'hem deixat tot buit. Hem deixat el meló a part. Després, amb la llimona hem fet dues rodanxes i us explicaré com van. Amb els escuradents punxem una a cada costadet i ja tenim un ull. Fem el mateix amb l'altre. I tenim els dos ulls, però perquè quedi més maco, li posem una maduixa que farà un efecte molt divertit. Sí. I ara l'altre ullet. Com queda, Gerard? Bé? Sí. Bueno, ara aquest meló ja pot veure. Ara, amb un plàtan, fem un nas. Només és la punta del plàtan. Amb les escuradents punxem i, a veure que quedi guapo, aquí. Ja té nas. Oh! Molt divertit, eh? Sí. Sí? T'agrada, Gerard? Sí. Doncs veuràs que bo que està després. Amb la taronja, mitja rodangeta. La punxem amb molta cura perquè és més toeta. I fem una boca. Que no mossegui. Molt bé! Ja tenim un meló. Ui, què li falta al meló? Les orelles. Amb la taronja fem unes orelles perquè ens pugui escoltar. Un més gran. I li posem unes orelles. I una altra orella. Ara ja ens pot escoltar. Cuidado, que si ens escolta que ens el menjarem. No sé si li farà gràcia. Bueno, ara amb una batidora. Nosaltres fem servir aquesta, però pot ser un túrmix normal de tota la vida. Agafem les maduixetes i el plàtan, que ens ha sobrat. Hem fet un suc per aprofitar la taronja i que quedi molt bo. I després tot el meló. Si el tenim unes hores a la nevera, pot estar tot fresquet. Molt bé. Ja ho tenim tot, Gerard? Sí. Espera.
Ara farem una miqueta de soroll. A veure com està això. Perfecte. Tenim un batut i el posem dins del meló. Quan ja tinguem el meló ple, la resta la posem en una gerra. I amb unes palletes. És molt divertit pels nens. I aquí tenim el meló. Gerard, com està el meló? Bé? T'agrada? Està bo? Sí. Doncs aquesta és la recepta de la cara de meló divertida. Us espero que us hagi agradat. Adéu!